Avui la nostra més gran amenaça és de quedar-nos dins Espanya. Això sí que és una amenaça. Espanya ha perdut tota la seva credibilitat. Amb nosaltres no l'havíem tingut mai, però és que ara l'han perdut davant de tot el món. Han perdut el seu rei paraigües que els hi solucionava tots els temes. S'ha vist internacionalment que tot això d'Espanya és una botat. La pertinença a Espanya ens aboca a la nostra autodestrucció com a país i, per tant, hem de sortir-ne. Espanya, per nosaltres, ja és el passat. Espanya amb els seus tribunals absurds, el seu sistema financer caòtic i parasitari, la seva corrupció galopant, els seus mitjans de comunicació absolutament cecs a la realitat. Hem de deixar enrere aquesta Espanya dels militars colpistes. El Sala i Martín ha dit aquests últims dies: Espanya tan sols fa por als autonomistes i als federalistes. Avui serà un dia històric. Estem molt contents aquí amb la comissió de compartir aquest acte amb la Bacarcho Ruiz de Bildu, que després us dirigirà la paraula. I que ella sigui present avui en aquest dia que ha de marcar el principi del nostre futur. Tots els catalans han d'anar a la manifestació aquesta tarda. Aquesta manifestació beneficia a tots els catalans, menys els del puente aéreo. Lamentem profundament que el nostre president, el president Artur Mas, no hi sigui al davant. Ho entenem perfectament, perquè veiem el que ell acaba de dir. Ell acaba de dir: no hi ha batalla més urgent ni repte més important que la sobirania fiscal del nostre país, i més en aquests moments. I jo voldria dir que estic radicalment en contra d'aquesta opinió. No hi ha batalla més urgent ni repte més important que la llibertat, que la independència d'aquest poble. Catalunya no vol una transició nacional cap al no-res. No volem més competències. No volem el pacte fiscal. No volem mecanismes d'estat propi. Volem estat propi, i punt. No volem agències tributàries.